said I'm through with honky tonks, they only bring me down. But I dressed my best and headed for the brightest spot in town. Es diu Islands Chacha i que us els donarà l'Àngels Pintor. Àngels, cap aquí dalt. Gràcies. Gràcies, Martí. Explicarem un ball fàcil, anem a dir, fàcil i divertit per passar-ho bé. Som a l'estiu, que a l'hivern tots tenim classe. I a tothom la pista, doncs, xatxa, nom del ball, Comencem amb la dreta, roc, tornem el pèls, triple en el lloc, esquerra, roc, tornem el pèls, triple amb la dreta, roc, triple cap a la dreta, roc, triple cap a l'esquerra, pas, mitja volta, cap a la dreta, obrim, creuem, triple cap a la dreta, un quart, creuem l'esquerra per davant de la dreta, seguim girant i hem fet en total 3 quarts. I el ball s'acaba fent 3 triples endavant. Tenim el pes a la dreta, si ho hem fet bé, sortim amb l'esquerra. Triple amb l'esquerra, triple amb la dreta, triple amb l'esquerra. I començaríem el ball, té 4 parets. Comencem. Roc amb la dreta, triple, roc amb l'esquerra, triple. Roc amb la dreta, triple mitja volta, roc amb l'esquerra, triple mitja volta, pas mitja volta, cap a la dreta, obrim, creuem, triple cap a la dreta, un quart, i seguim fent mitja volta, hem fet els 3 quarts. Tenim el pes a la dreta i el dret davant, sí? I ara sortim amb els 3 triples, amb l'esquerra, amb la dreta i amb l'esquerra. I comencem. Roc amb la dreta, triple en el lloc, roc amb l'esquerra, triple. Roc amb la dreta, mitja cap a la dreta, roc amb l'esquerra, mitja cap a l'esquerra, volta sencera, pas, mitja volta, cap a la dreta, obrim, creuem, triple cap a la dreta, un quart, mitja, triple amb l'esquerra, triple amb la dreta, triple amb l'esquerra, i comencem, roc amb la dreta, triple en el lloc, roc, triple, roc, mitja cap a la dreta, roc, mitja cap a l'esquerra, la volta, cap a la dreta, obrim, creuem, triple, un quart, mitja, triple amb l'esquerra, triple amb la dreta, triple amb l'esquerra, com seríem? I said I'm through with honky tonks, they only bring me down. But I dressed my best and headed for the brightest spot in town. I've watched the rainbows down the road. One thing's very clear, there's just that many lonely people here. I'm just hanging around the third class of losers. It's been all downhill for me since baseball. I'm down here at the bottom now, and I guess that's where I'll stay. I'm looking for the answers, and all that I've seen here